Creo que sí. Que hem perdut el Grau, que se n'ha anat, que no hi és. I jo proposava, si en Grau a veure on estàs, no? Aviam si està. Es recuperíem a la de 3 i 3. Jo penso que arribem al millor ja. Arran de la sentència emesa pel Tribunal Suprem el dia 13 de gener de 2012 i notificada el 2 de febrer, en relació a la denominació de grau dels títols superiors d'ensenyaments artístics impartits als centres artístics superiors de l'Estat, que els impossibilita facilitar la mobilitat internacional, per la qual cosa és important reclamem, en segon lloc, una esmena de valors per adaptar els La carrera professional i artística ha de tenir un pes específic superior o no al grup d'estudiants. I de l'especificitat dels ensenyaments artístics superiors. En quart lloc, reclamem un posicionament clar del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Ràpida i definitiva, abans de finalitzar el curs, abans que comencin les matrícules del curs que ve, cal que tots els que formem part del sistema educatiu demostrem una postura comuna que aglutini estudiants i professorat, però també administracions. En aquest sentit, demanem un posicionament clar, carta amb el manifest a la consellera Irene Rigau, fa una setmaneta. Encara no hem rebut resposta, però des d'aquí que tinguem notícies ho comunicarem. En consonància amb els estudis que cursen i les matrícules que abonen, cal que la solució d'aquesta incoherència administrativa sigui urgent i definitiva. És per això que la resposta no pot ser un calendari per a la propera legislatura, ni una declaració de bones intencions, que és el que hem rebut fins ara. És per això que reclamem que l'esmena de la llei d'estudis plàstiques i l'Escola Superior de Música de Catalunya